Hi ha mirades que són veritables experiències. La trobada entre tu i jo i tu. Com diu Pablo d'Ors, no aspirem a contemplar, sinó a ser contemplatius. Fugim d'una mirada fletxa que captura, tanca i no deixa espai perquè creixi la vida compartida. Darrere la mirada profunda hi ha el silenci que acull. Com diu Raymond Panikkar, l'experiència de la vida és obrir els ulls a allò concret, que té nom i cognoms, és ara i aquí. Deixem néixer una mirada copa, que aplega, recull, vol ser plenament comunitària. I no oblidem, sempre des de la nostra fragilitat reconeguda i acceptada, el quilòmetre zero del nostre camí.